Aquí tenim el nostre Sant Antoni. Recordeu que el dia de Sant Antoni és el dia 17. Nosaltres ho celebrem uns dies abans. Aquí tenim aquesta carretera molt jove. Amazona. Amb aquest cavall estan eumes, la majoria. Guapíssimes, com sempre. Ay, mira, qué guapo. Qué bonito. Carruatge Nosotros no, porque amb el cotxer Juan Avellán de la família Berenguer Pla de Baran. Aquí, aquí. Luego se recogen la mitad para cada uno. El cotxer d'aquesta vagoneta, l'encarna del caçador. De l'escola Montserrat, col·legi Montserrat. Les armilles porten aquesta casa, però no accepten, han de portar una miqueta millor. Allò és col·legi de Montserrat. La bambalina. El cole, Molt bé. el cole. Aquí tenim el nostre carro de la bambalina. Aquí va l'associació de veïns de Montflorit. I aquí els amics de Cerdanyola, els més petits, la Xiana i el Ibai, porten amb aquests nens. Continuem amb l'Àngel i l'Agustí, amb aquest carretó, faitó, venen cap a l'Aula Planamans, us farà un aplaudiment que ve. S'ha tirat per dos Shines. Shine és un cavall anglès. Potser el Arnestí, del grup Sabater Muntanya Cerdanyola. I aquí tenim els castellers de Cerdanyola. I en les pures i diables de Cerdanyola. Jiménez Murillo, amb aquesta bicicleta, 22 anys portant el seu. No, hombre, no, pero que... El senyor Bayó, Josep Bayó, de Cerdanyola Garcia, de Cerdanyola a baix. Estaven a passar. Al darrere teníem les banderes de Vigues i Vier. El Joni ens porta el senyor Maranges amb aquest carro de rebuc i aquest carro d'escala i aquest carro de tiquet. I a Maranges, des de Castellbisbal. Aquí tenim el cep tirat per 4 mules. Continuem des de Sant Quirze del Vallès. Aquest carro de caixa d'ampolles, de cava. No us amoïneu que el cava no n'hi ha. Ens l'hem begut a les festes. Amb aquests magnífics 4 cavalls petitets, com podeu veure, amb aquest carro d'agència. A darrere porten un carro pagès estorat amb un poni, des de Vilanova i la Geltrú. Gràcies, senyor Barreres. Mira, mamá. La família Bernat Garcia i Eva Vázquez amb aquesta barca. Hi havia una fàbrica que fabricava i reparava les barques i el que feien era transportar-les per portar-les al mar. Senyor Lluís, senyor Arnau,
tenim un cotxe molt important a darrere que és el dels serveis veterinaris i aquí tenim a la nostra veterinària, Laura Garcia, que és la que vetlla per si de cas passa qualsevol cosa. Presents també per si passa qualsevol cosa. Gràcies. També molt important, una feina molt important i com reconegut. Mira los toros. Toda la juventud va asquerosa, que no saben qué hacer para llamar a la atención.